Bon dia, doncs avui l'equip infantil del Club Esportiu Navàs amb desplaçament a la Salle Manresa. Un camp, doncs, com veiem, de terra, doncs que aquestes màquines es pot dir que han deixat de funcionar, de marcar el camp, doncs així també ho volem recollir com a anècdota. Doncs un cop marcat el camp, salten els jugadors al terreny de joc davant de l'àrbitre, amb la classificació doncs, de la Salle Manresa en quarta posició per davant de la taula i el Navàs en quarta posició per els últims de la taula. Bé, esperem doncs, que hi hagi un bon partit. Bé, tot a punt. S'està fent doncs, el sorteig de camp. Centre del camp en posició de la pilota de Manresa i comença el partit. Doncs el Navàs al fondo i pilota primera que amb xut llarg atrapa l'Arnau. A la banda esquerra pel Moja, el Martí. Veiem avui com es mouen amb aquest camp de terra. Christopher atacant i assenyala falta. Treu la falta l'Èdic. Rebota, va. Està morta la pilota, Christopher li ha rebotat a la panxa. S'ha fet mal. Treu el Navàs de banda, per Ramon Martí. Centre-xut, tancat, Vigna Ernest. I la primera ocasió que fallem davant de porteria. Primera ocasió, més clara, però xut de l'Ernest doncs, ha anat arran de pal. Té la pilota a la Salle, des de la posició de defensa, pressiona el Navàs. Pilota al mig, per Roger, endarrereix pel Moja, Moja Martí, Moja, des del centre central. Talla l'Èdic amb el cap. Pilota al cercle central, dividida, la recull el Manresa. Carrera llarga del Manresa, per la banda esquerra, Solarnau. I Èdic que treu la pilota. Èdic que treu la pilota quan entrava dins la porteria. Corna. Pilota que rebutgem. Christopher. La talla, però la pilota va... Ep, se n'ha anat a fora de la línia de banda. Roger, endavant. Ah, se la deixéssim passar. Arnau més en punta, pressionant. Pilota per la Salle. Roger, que talla. Per l'Arnau, a la banda, al mig del camp. Senyal a la banda, pel Manresa. Vinga, Arnau. Obre, la torna per Ramon. El pot atrapar. Se'n va la pilota a banda per la Salle. Roger, que la penja. Revella. Banda pel Navàs. Sortegem la pilota. I ha d'assenyar la banda pel Navàs. Passa la pilota endarrere. Canvi de banda, per la banda dreta. Davant Solarnau. Continua la jugada, passa endarrere i Èdic novament la treu de sota pals. Francesc rebutja, pilota a la banda pel Navàs. Rebella, Ramon, Ernest, bé, ara per Christopher pel mig, i el francès a la dreta de l'Arnau que s'interna i senyala fora de joc. Pilota al centre del camp, per la Salle, passa endavant.
Xuta, però molt desviat, senyala fora de joc. Pilota fluixa, que no arriba a mig camp, torna a anar al cap de l'Eric, pot moja, que la tira llarga, però rebota a mig camp per la Salle. Recull l'Eric, Ramon, Arnau finalment l'agafa, dribla i senyala una falta. Xuta directament per sobre el travesser. Servei de porteria, doncs, obren per la banda dreta la Salle. No hi entrem, no hi entrem. Ara la toca el Marc Cristo. Pilota que no surt. Pilota que juga amb la Salle a mig camp. La recupera el Francesc. Ramon la toca, la rissen. Francesc rebella, Francesc que l'agafa. Passa pel mig. I surt la defensa traient pilota. Roger penjant. No passa el central. Ramon que la recull. Vinga, Ramon, va, va, va. Ah, s'ha de provar sense por. Sembla que tinguem por de fer un xut des de la frontal. El rebella que aixeca la pilota, amb un but molt alt. Salle que perd, sí, perd no, l'àrbit d'on? Pilota pel Manresa quan era pel Navàs. Talla el Roger, amunt, Francesc. Pot fer jugada pel mig. Li toca la passada. Va Martí, banda, banda per la Salle. Un jugador sol, estaven massa posicionats a davant de la pilota, rebella que l'agafa, passa per sota la pilota, però torna a recuperar la Salle. Tornen a penjar la pilota cap dins l'olla, dins l'àrea, pilota alta. Ip, hi ha hagut una falta del Manresa així ben assenyalada. Treu l'Eric la falta i queda fluix, agafa, recull el Moja, pilota al mig per Roger intentant crear per la banda esquerra, novament el Roger, Francesc se l'endú, ep, hi ha hagut unes gans, no sabem si del Francesc o de la Salle. I pilota que recull el porter del Manresa. 0-0 el marcador, de moment. Malgrat que els dos equips han tingut clares ocasions. Va, Francesc treballant aquí, toca la pilota a banda. Treu de banda. Vinga, el bot. Recull el Moja, bé tocat ara pel part del Navàs, vinga Christopher que se'n va per, se'n va la pilota, llàstima. Començava a ser un bon atac. Moja, Martí, Christopher, va, li han tocat per darrere. La recull el Manresa des del cercle central, interna, surt l'Arnau novament i la talla, molt ben tallada, i la recull. I Arnau ve ara. Posarà la pilota en servei de joc. Fins al mig del camp, però talla la mitja amb el cap. Pilota novament pel Navàs. Vinga, Ernest, que te'l pots endur. Fet un canvi cap al mig, però talla el Manresa. Es treu de banda, Ramon, Ernest, mal tocat a la pilota, que va amb peus de Manresa. Talla el Jordi, per la banda, novament banda, ha d'assenyalar pel Navàs, ha de donar pilota pel Navàs. Ernest, que aixeca la pilota, va a peus del Roger, i ha de donar banda per la Salle. Talla el Francesc, la pilota endavant, però no troba ningú del Navàs. Canvi de joc, va Martí, per Roger, a Moja, que arriba la pilota,
endarrereix Pol Arnau, torna a canviar Moja, Ramon, doncs avancem a tocar la pilota, malgrat que els de la Salle ens passi un pam per sobre els nostres caps. Bona triangulació de la Salle i Roger, doncs està de cuentos, pilota foda. Centren a la frontal, Arnau, que se la mira deixant la pilota a servei de porteria. Ui, això és el que no es pot arribar a fer, un servei de porteria fluix, hi ha d'un pedill imminent sobre la porteria de l'Arnau que ha anat la pilota per sobre el travesser. Tornem a treure de porteria, no passem de mig camp, bota la pilota a la frontal, salta Roger, xuta i l'Arnau ben col·locat recullen la pilota. Allunya la banda del Christopher, avantatge pels jugadors de la Salle, toca el Roger, pilota endavant però no hi ha ningú. Van de pont navasada, va. Moja, Ramon. Francesc canviant de banda, buscant a peus l'Arnau, bona, s'agida però li pren la pilota. Hem de protegir més la pilota. Moja, que talla i banda. Treu el servei de banda la Salle. Vinga, Eric, darrere buscant puntes però no trobem ningú de Navàs. Ni el Christopher ni el Ramon. Talla i just, va, Eric, toca-la endavant. Vinga, aquests canvis bons. Fota per l'Arnau, no l'esperis. La xafa se l'endú. Rebota la pilota, el seu cos. Christopher que la recull a la frontal, bona internada per l'Arnau. L'ha de tocar, la toca, la cau. I el jugador de la Salle que treu la pilota quan ja entrava dins la porteria. Es queixa l'Arnau. Vinga, s'ha recuperat l'Arnau, continua amb fora de banda. La clau d'ocasió de Navàs. Francesc pot anar a la corna, però agafa la pilota. O el porter. Serveix en curt, la banda dreta de la Salle. Talla el Christopher. Vinga, un cada un, i en com els marquem. Bé defensat. No marquem a sobre de l'home, els hi deixem 2 metres, que s'ho pensin com sempre. Ara bé, Eric, amb el cap, la pilota, a mans de l'Arnau. La setmana passada això ens va costar un gol, passant amb el peu, avui amb el cap, doncs cap problema. Torna a recuperar la pilota a la Salle, des del mig del camp. Vinga, tallem-la, Martí, per la banda de l'Ernest. La tira endavant, talla el Manresa, banda. Vinga, pilota, pilota, perduda, la zona ampla, recupera la Salle. Banda, Pol Navàs, sortirà la pilota clarament, i ara aquí hi ha hagut una falta, que no assenyalen. Vinga, Francesc, que recull la pilota pel mig, dribla el primer, la don, Arnau, busca, no, falta Arnau, falta. No ho fem això, no ho fem. La llarga de la Salle, buscant la banda del Rebella. Talla l'Eric per l'Ernest. Més fort, Ernest, més fort. Si hem d'anar més forts. Traiem pilotes. Centra la Salle, Moja, traient amb el cap. La Rebella, entra el Roger, va d'esquena. Protesten els entrenadors de la Salle. Juga la Salle novament, pel mig del camp. Talla l'Eric amb el pit. Roger. Vinga, torna a perdre la pilota. Vinga.
Toca el moja amb el cap, rebella que l'allunya. La pilota enmig del camp, la recull la Salle, tranquil·lament. Rebella que lluita, però el rebot li favoreix i pilota les mans a l'Arnau. Cap a la banda i fora. Pilota que ha sortit, no assenyala. Després ho tenim en línia. Pilota dividida al mig del camp. Pilota llarga, moja que talla amb el cap a la defensa, Roger. Tornen a protestar. Pilota llarga, Ramon. Avantatge pels jugadors de la defensa de la Salle, Francesc. Arnau i que cau a terra, recull la pilota. Per Ramon, vinga que creem. Molt bona, bona, bona va, Christopher. No arribem. I pilota a mans al porter. Pilota a la banda i pilota fora. Moja, Ramon, banda. Estem una mica tots apagats. Es va jugant, es va mantenint el resultat 0-0. Això és el més important de cada... El resultat d'on va, es mantenia la porta 0. Talla l'Eric, però allunya fluixet. Recull la Salle, pilota a l'internada, xuta i gol. Havíem dit massa clar. L'Arnau s'ha estirat bé, però la força de la pilota ha fet entrar a la xarxa. 1-0 per la Salle. Bé, si a la Salle ha tingut la fortuna de fer passar la pilota per sota els tres pals, on abans també ho hem de provar. I arribant amb més claretat. Farem anar la pilota pel mig. Ramó, oi, no l'hem agafat pel Martí, per la banda esquerra, i ja no passa. I d'on pilota per la banda per la Salle. Creiem que s'ha equivocat. Torna a recuperar el Navàs, Christopher. Vinga, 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 traiem pilota pel Martí, per l'Eric. I ens perdem la pilota, cames, cames, surt l'Arnau, aguanta, passa la pilota per sobre i gol. 2-0, obrint de nou el marcador a la Salle. Hem pogut aguantar uns 20 minuts, i ara en poca estona, dos gols. Dèiem que estàvem apagats, així doncs reflecteix que si estem apagats ja perdem la pilota només de sortir de mig camp. Roger, Pol Ernest... Pol Francesc, mal passada. Pilota a la banda, a favor de Nova. No, encara no ha sortit. Hi ha detall al revés i banda. Vinga, vinga, no ens apartem de la pilota. Hem de tenir com un imant la pilota i no apartar-nos-a. I aquí... Juga la Salle per la banda dreta, centra. Torna-se. L'Arnau que la busca, se la pot endur, toca la Salle i banda pel Navàs. Rebella Ernest, què hi fem tots allà? Tots al mateix punt, enredant-nos uns als altres. No sabem marxar ni buscar forats, estem estàtics. Ara Roger, tirant pilota, però directament a fora. Banda... Ha tocat un jugador, Navàs. Talla el Ramon, pilota al mig, el Moja la recull. Passa per la banda Christopher, bota la pilota, la recull la Salle, que els hi va de cara. Juga per la banda dreta, talla el Moja, torna a recollir la mitja, teva meva, teva meva, pilota dividida, la recull la Salle, xuta, centra, pilota de segon pal, talla l'Arnau, ben col·locat, traient la pilota. Ernest traient fluixet, la pilota, torna a centrar la Salle, Eric amb el cap, rebutjant la pilota, va Ramon traient pilota, Francesc l'amaga, recupera la Salle, Roger, ens falta arribar pilotes al centre i del centre endavant, com ara.
no passa la pilota al mig camp, no arribem, talla, xuten i pilota per sobre el travesser. Dèiem, doncs, que la pilota no la fem arribar amb claretat amb línies i el no arribar a la pilota a mitges i a la mitja passar a la davantera no. No aconseguim, doncs, el que veníem a fer, a jugar. Cau l'Arnau, ja assenyala una falta a l'àrbit. La manera més apropiada que tenim. Va, Cristo! Ara llancem la pilota, perquè el jugador de la Saia des de la defensa la tallen. I fora de joc de l'àrbit. Pilota a mig camp, Francesc. Torna a passar l'Eric, buscant l'Arnau en punta. Bota la pilota, corre. I se'ns va la pilota fora de banda. A sobre, no separats. Va Ramon, que és bo això. Christopher, va, que gira. I la defensa més a la White. Ens treu la pilota davant dels peus abans de xut. Roger pressionant, que no pugui fer jugada. Pilota va a la dreta, a l'esquerra, perdó. Pilota al mig del camp. Ara, bé. Vinga, aquí se l'endú el Francesc. Busca el Ramon, però li toca en última hora. Els passes ràpids i precisos. I això no ens surt. Pilota pel mig. I l'Arnau que atrapa. Centre del camp. Bota la pilota, passa per sota la cama. El Francesc, la recull la Salla. El Carmel que anem caminant, ja fa estona que dic que estem estàtics, ja de banda directa de la Salle. Treu el Moja, buscant el... Ep, empenta, va Arnau cap dins, pot centrar, Christopher es pot girar, pot buscar el penal, es gira, Martí, busca l'Ernest, la Salle se l'emporta a banda. Mal secat, bueno, mal secat no és mal secat, però sí que l'hem passat directament amb ells. Ha rebutjat i banda pel Navàs. Això ens hi hem de fixar més. Almenys la pilota ha de sortir de les mans als peus d'un jugador de Navàs. Hi ha avantatge o banda per la Salle. Pilota dividida, Roger, Francesc, Francesc que l'aixeca, els peus de Ramon, però al costat sempre tenim un jugador de la Salle, però els costa ben poc de treure'ns la pilota. Tot sol, el jugador, ara hi entra el Roger per davant, sempre tenen jugadors sueltos, els desmarcats, mentre el Navàs sempre anem a darrere de la pilota. Ara Martí treu bé des de la defensa, a mig camp, però recull de seguida la Salle. Pilota internada, Eric, Francesc. Vinga, aquí marxa, aquí es mou. Falta. Cau el Francesc. Just el Navàs que anem baixant a poc. Trobar l'Eric. Penjant pilota. Pilota penjada, però talla l'alçada dels jugadors de la Salle. Moja, Francesc, no. Rebota la pilota pel peus de Rebella, però van més ràpids la Salle. Atreu doncs la pilota davant de nostra. Recull des del centre central. Baixa, ataca amb la banda esquerra, dins l'àrea, penja la pilota i per fora del travesser. Però ran a ran de fer gol. Bé, a punt d'arribar a la mitja part. No falta de gaire. Eric, llançament directament a la banda. Perquè no estem ni oberts a la banda. Estem massa tancats. En lloc d'obrir camp, ja ens tanquem per tal que no ens facin això que estan fent ara. I aquí hi ha jugadors lliures de marcatge. Xuta d'Arnau, que l'atura. I
Pensament, Martí, Roger, busca bo mig, Ramon, va Francesc. Però les cames dels jugadors de la Salle més llargues treien la pilotada. Roger contundent, banda. Pilota dividida, Ramon. Cau l'Arnau, l'àrbit no pita. Li ha tocat el peu, recull la pilota el Moja. Busca l'Arnau en punta, el toca amb el cap i la pilota mansament, arriba a les mans del porter. Vinga, va Martí. Vinga, l'Arnau, banda pel Navàs. Moja aguantant la pilota, fent frivolitats amb talons i banda per la Salle i l'àrbit. Es treu, talla el Roger. Vinga, qui se'n va, qui se'n va. Novament talla. Estem sempre de mala sort, ja fa setmanes que estem dient doncs, que els rebots malauradament mai afavoreixen el Navàs. Sempre a la posició doncs, dels jugadors és pel equip contrari. La Moja. Talla l'Èric. I rebot pel jugador de la Salle que li ve de cara. Talla el Rebella, bé. Se li escapa de la pilota. Sí, diu l'àrbit, ha xulat. Que ha anat el pilota fora. Pilota que cau, talla Mojada a la defensa, pressiona el Roger, sempre poden passar bé, troben un jugador de la Salle desmarcat, pilota internada, a mans al cos del porter de l'Arnau, i corna. Treu el corna a la Salle, al punt de penal, pilota bombejada, pilota molt desviada del jugador de la Salle, encara pot agafar, ara no, pita l'àrbit, que la pilota surt, servei de porteria. Pilota al mig del camp. Roger, Francesc, Roger. Ja, si podem crear alguna jugada. Vinga, bota la pilota, la recull en avantatge la Salle. Va l'Ernest, la toca, però banda per la Salle. No tenim la pilota ni dos segons. Ja la pilota passa a possessió de la Salle, de banda pel Navàs. Va Martí, banda! Pilota a fons per l'Arnau. Cau a terra i assenyala falta. Ja es treu la falta interna. Ha picat molt. Va Roger, que la pilota torna a venir! La pilota al punt de corna, Roger que pressiona encara. Hi ha de servei de porteria. Va. Servei de porteria en curt. I aquí doncs s'acaba la primera part amb 2-0 a favor de la Salle. Bé, ha començat la segona part amb un xut directe de l'Èric que ha passat els tres pals, però si més no, estem en camp atacant i no en camp de defensa, com normalment acostumava Ossolo a dir. No vull pas que em facin cas, senzillament opino i prou. També hi ha hagut canvis, les files de Navàs han unes mans clares, deixa seguir l'àrbit, recull el Moja, pel Francesc, que perd la pilota, el recull la Salle, per la banda, Moja, talla, Roger, que busca el Cristó, el Francesc, trenar la pilota endavant i l'ha perdut. No, Arnau, queda't a darrere i agafa la pilota. Que no tenia cap pressió ara. Vinga, vinga, l'odio que també els que ha sortit ara. Ramon, pilota endarrere per Roger, avançant pilota, Arnau que recull.
i només podem tocar-la i servei de porteria. Es treu banda pel Navàs. El Navàs ara juga d'esquenes a nosaltres. Christopher, Francesc, vinga a la frontal. Entra la Revella, pilota la Saia buscant el buit. Surt l'Èric, baixa Jordi. Banda pel Navàs. Va, Revella. Vinga, Jordi. I pala. Falta. Creu a l'Èric. Buscant l'Oriol. Rebota la pilota. Banda pel Navàs. Vinga, de cara. Revella. L'agafa jugador de la Salle. Canviant cap al mig. Buscant el forat, Èric recull, pom al cap, i avantatge a l'Èric, l'envergadura. Vinga, tallant pilota al mig, xuta, buscant servei de porteria. Servei de porteria, fins a mig camp. Pilota que arriba a la ratlla del mig, però amb peus de la Salle. I banda. Vinga, Moja, guanya l'esquena. Vinga, Cames. I ha de senyalar la falta. Sense cap complicació. Treu l'Èric. Pilota. Perquè hi ha sempre coses que anem dient. La pilota fogueja els jugadors de la Salle amb els rebots. I a davant de Pol, la Salle. Treuen, ha de recollir el pilota Christopher. Vinga, Roger. Francesc. Talla des de darrere l'Èric. Revella. Pol Ramon. Vinga, vinga, vinga. Fem alguna cosa i de seguida tallen dos jugadors de la Salle a peus del jugador de Navàs i van de pel Navàs. Revella des de la banda. Icar. Pilota que passa. Roger que amaga, el passa amb el porter, se la queda. L'Arnau, Arnau, estàs d'esquena i de seguida ens la prenen. En lloc de diblar, l'hem de passar. Pilota fa de joc, no s'ha assenyalat. Arnau que crida el segon pal. Ep, pilota el primer pal i per sobre el travesser. Servei en curt, directe a fora. La falta de concentració ens passa factura. Vinga, pilota per Revella, la central de l'àrea petita. Pilota que va a mig camp, la recupera la Salle. L'aguanta. Vinga, Oriol, que la talla. Vinga, Oriol, va, Oriol. Amb el Ramon, Arnau. En gira, Christopher, molt bé ara, i senyala la falta. Quan se'n volia anar, Navàs, aviam si estem una mica més de sort amb aquest xut. L'àrbit que senyala la barrera. Xuta l'Èric, buscant. Li ha buscat i el porter que desvia. Com ha marxat la pilota buscant l'escaire. I ha faltat poquíssim per entrar la pilota. Bé, aviam si el Navàs a mica s'espadona. I ara és la Salle que ataca. Estem, que els jugadors de la Salle estan més situats. Ens enganxen el contrapeu, com ara. I ha d'assenyar la fora de joc.
Servei de porteria. Pilota que recull els peus de la Salle. Eric que treu. Protesten els jugadors de la Salle, l'entrenador més que res. I banda pel Navàs. Vinga, Arnau, Ramon, pilota, dividida. Vinga, tornem a recuperar, Ramon. Busca pel mig. Però aquests passes, que són d'or, els transformem en poca cosa. Eric, i Arnau que recull. Pilota al centre del camp, que la recull els jugadors de la Salle. Vinga, pilota que rebota, ara per l'Odiol. La toca i banda. Estàtics. Quiets. Ara Roger que la treu. La pilota llançada endavant. Pilota a peus de la Salle, al mig del camp. El Ramon que li fa traveta per darrere i falta que senyala l'àrbit. Sense cap problema avui. Pilota al buit, a l'espai, buscant, xutant. Anant més ràpid que la defensa i pilota per sobre el travesser. Pilota tancada, al mig del camp. Peus de Ramon, Plodiol, a la banda. Que se l'emporta. Pot centrar a les mans del porter. Pilota, peus del francès, a mig camp. Dos contra un, no pot fer res més. Perd la pilota, recupera la rebella. Va el Christopher al mig del camp. Marcat de seguida, li prenen la pilota. Pilota per sobre, Jordi. I pilota que esperem. Francesc ha de ser ben aguantat. Esperant la pilota i falta. Pica el Roger. Pilota dins l'àrea. I servei de porteria. Pilota a la banda. Moja que toca, diu l'àrbit, banda pel Manresa. Francesc que penja la pilota, però se l'endú de seguida a la Salle. Toca el Christopher, pilota interna, perill! Recull la pilota al porter de la Salle. Obrint a la banda dreta. El jugador de la Salle és tirat a terra, que fa, té mal, l'àrbit no se'n dona compte. Juga a continua, els jugadors de la Salle, i aturada per l'Arnau. Hi ha una indecisió potser de l'àrbit, que no se n'ha donat compte que hi havia un jugador de la Salle estès a terra. Bé, doncs el jugador de la Salle és retirat amb assistència, esperem que no sigui res, i continua de seguida el partit. Pilota que la Salle cedeix al Navàs. Pilota l'Èric, l'Arnau, per rebella i perdem pilota. Roger, molt pit, la baixa, per Jordi, pel mig pel Èric, aviam si podem sortir bé des d'aquí darrere. El Christopher i talla la defensa. Bé, hem pogut aconseguir fer 5 passes. La pilota llarga, l'espai. Eric que protegeix. Pilota que surt, no surt encara. Rebella. Para, aquest sol! Per favor. Christopher que se'n va. Ep, aquí l'Arnau ha sortit rebotat. Continua, pilota endarrere del porter de la Salle, pressiona l'Arnau, obren cap a la banda,
i banda per la Salla. Roger, Rebella, toca, va. Ara, és que, aviam, això és la jugada de Riuda. Ostres, Arnau, que patina la pilota i servei de porteria. Vinga, servei de porteria, pilota a mitjos, que ja la perdem. Icar, que llunya la pilota, la recull als peus de la Salla, mig camp. Roger, Moja, Christopher, pilota avançada, Oriol, que s'ho ha rebotat, i falta. S'ho ha rebotat perquè m'ha semblat una empenta clara. Així és ben assenyalat per l'àrbit avui. Xuta la pilota de l'Eric. Vale, molt bé. Vinga, fins ara. Bé, canvis. Continua el partit. Pilota dins l'àrea, perill. I atrapa l'Arnau. Vinga, aquí s'obre. Buscant espai, el Christopher. Bota la pilota. Avantatge per la Salla des del mig. Endarrereixen la pilota al porter. Apreta l'Oriol. Vinga, aquí la pot agafar. Francesc per l'Oriol. Però queda curta. Salten. Recupera la pilota a la Salla. Fora de joc. Està més avançat. Blat, traiem pilota. Hem de treure la pilota, però l'hem de treure de bé. No xutant fort contra la nostra defensa. Pilota, xuta, i per sobre la porteria. Eric, ara bé, aquest xut, fort, a mig camp. Agafa el Francesc, l'Oriol. Vinga, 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 vinga. Va l'Oriol amb la pilota, té l'Òscar a la dreta, va pel mig. El peus del Christopher. Allunya la pilota a la defensa, a banda. A la zona de banquetes del Navàs. Talla el Francesc. Pilota interna dins l'àrea. Pot centrar l'Oriol. Pilota a peus de la Salla. Pilota llarga. Moja, Eric. Val, Eric. Agafa la pilota del jugador, desplanta davant del porter. Molt bé per Roger, que toca la de pilota, justament perquè vagi a corna. Cinc jugadors de la Salla que entren del segon pal, talla el primer pal al Moja. Xuta, treu el Moja i fora de banda. Canvis a les files de la Salla, i bé, avui ho deixarem aquí, ja que tenim compromisos i no podrem seguir. Us passem el resultat. Subtitulat. Bé, Jaume Pelat des d'aquí a la Salla. Fins la propera setmana.